Per tots els que vivim a Barcelona o llegim a Barcelona o llegim sobre Barcelona, us convido a tornar, en molts casos, o a descobrir aquestes novel·les, però potser veure-les d'una manera que no les hem vist fins ara, o veure-les d'una manera que ens pot ajudar a tots, incloent a mi, entendre el que és aquest fet literari diferencial de Barcelona. Totes les ciutats tenen una identitat, totes les ciutats tenen una tradició novel·lística. Coneixem, per exemple, la tradició de novel·les sobre Londres, coneixem les novel·les de Nova York. La tradició barcelonina són novel·les que, òbviament, per la pròpia definició, no podrien tenir lloc a cap altra ciutat. Una ciutat que neix al segle XIX amb la consolidació de la burgesia local, la burgesia industrial, i que ha estat retratada literàriament en totes les seves èpoques, no? Totes les transformacions d'aquest model burgès, d'aquest model industrial, cap a on ha anat la ciutat, i totes les interaccions que hi ha hagut entre aquesta classe dominant i les altres classes socials. Que evidentment és una tradició molt llarga, que ja té gairebé dos segles, i on es podria haver fet moltes tries diferents. Té a veure, per un costat, amb el fet de que fossin novel·les fàcilment accessibles, és a dir, que tothom pugui trobar novel·les clàssiques, començant pel naixement de la novel·la catalana moderna, que seria Narcís Oller, i seguint fins al que jo considero que és, no, potser no la contemporaneïtat estricta, però sí un moment en què la ciutat que coneixem tots ara ja està definida. Dintre d'aquesta genealogia de novel·les, hi ha tota una sèrie de moments que jo considero que han de ser tractats, no? Per exemple, el naixement de la burgesia amb la febre de l'or de Narcís Oller és un moment fundacional. Després ens anem als anys 20, per exemple, als anys 30, la República, la Guerra Civil, tots aquests són moments que han d'estar, jo considero, dintre d'aquesta genealogia o d'aquesta família de novel·les, no? Jo les vull llegir una mica com un relat familiar, no? Vida privada, per exemple, als anys 30, és per mi la novel·la que no és potser la novel·la fundacional d'aquesta tradició, però sí és la novel·la que consolida aquesta tradició. La sortida del franquisme, per exemple, els canvis polítics dels anys 60, dels anys 70, tots aquests són moments que són com els nusos d'aquesta història, no? Com els moments definitoris, fins a arribar, pues, a un tipus de novel·la com La ciudad de los prodigios, d'Eduardo Mendoza, on ja podem veure el que seria els començaments de la Barcelona gairebé preolímpica, no? Que potser la Barcelona postolímpica seria la que coneixem nosaltres, no? I aquest doble criteri de, per un costat, representativitat a nivell de representar els diferents moments d'aquesta cadena, i un altre que és el fet que siguin novel·les clàssiques també, que siguin novel·les que tots coneixem. És a dir, he defugit buscar novel·les oblidades o novel·les una mica perdudes o novel·les que no formen part del cànon, perquè aquest cànon en realitat està viu. O sigui, nosaltres quan escrivim una novel·la sobre Barcelona, els que ho hem fet, acudim a aquests documents, no? Aquests diferents llibres que són els que han creat la tradició. Com a tota tradició realista o costumbrista, és una tradició on sempre la sàtira té un pes molt rellevant, la sàtira, i en aquest cas concret també el que seria la picaresca. Hi ha tota una sèrie de diàlegs i interaccions entre el que seria, diguéssim, la figura dominant, la figura del poderós, la figura del que té el domini social, i els seus altres, no? Vull dir, això afecta també a qüestions com, per exemple, de classe social, d'origen geogràfic, de gènere també. És a dir, trobem durant aquesta tradició, per exemple, la novel·la com un film 3.000 metres, on és una persona que ve de la Catalunya rural, per dir-ho d'alguna manera, no? Llavors, aquesta persona que té la visió externa, que té la visió exterior, dona
un pas endavant amb el que seria el comentari sobre la ciutat, no? O, per exemple, parlem d'això, de la perspectiva femenina, o també parlem de la perspectiva de l'immigrant, no? L'immigrant que pot ser de la Catalunya rural o pot ser de la resta d'Espanya a partir del franquisme, no? I com això, com tota aquesta sèrie d'interaccions i diàlegs van canviant la perspectiva, van fent avançar la tradició, no? Com per exemple aquesta figura tan barcelonina, no? Que és el fill de la burgesia, no? Que es revela. Tot i que siguin novel·les molt conegudes, estic parlant de novel·les, òbviament, tan conegudes com La plaça del Diamant, com Últimes tardes con Teresa, com Vida privada, el treball d'anàlisi del text ens obliga a acotar, sempre ens obliga a buscar un text que sigui que podem gestionar dintre del que seria la dinàmica de la classe. Llavors la idea és agafar, per exemple, un capítol o dos capítols que continguin les idees principals que a mi m'interessa analitzar. Llavors us convido i us espero a que compartiu aquest descobriment, aquesta aventura que és llegir aquestes 8 novel·les sobre Barcelona i veure què en podem treure.